Matías Van der Rohe. Consulta tota la programació a jaf.cat/cinestiu. Ajuntament de Barcelona, districte de Sants Montjuïc. Vols saber què és la felicitat? Doncs només cal que vagis a la despensa García Lozano i ensumis les aromes de les viandes que hi pots trobar i que observis la satisfacció dels seus clients. Que gaudeixis de l'atenció exquisida que el Carles, el Vicenç i els seus col·laboradors et presten i, sobretot, els seus productes. A la despensa García Lozano del carrer Vallespí 116 no només obtindràs embotits, cans, formatges, conserves de primera qualitat, delicatessen pels paladars més exquisits, per viure, sinó el plaer d'haver experimentat vivències plenes. Ens trobaràs a les xarxes socials, Instagram, Twitter, Facebook... Despensa García Lozano, 23 anys al barri i 10 anys del nou establiment al carrer Vallespí 116. Estàs escoltant Festa la Festa al matí. Aquí comença Festa la Festa al matí. 4 hores de disbauxa, informació, premis i tot allò que passa als carrers de la Festa Major. No deixis de sintonitzar la ràdio de la Festa Major de SAC. La ràdio de la Festa Major. La ràdio de la Festa Major. Ona de Sants Montjuïc. Sent la festa. onadesans.cat. Ona de Sants Montjuïc us desitja una bona Festa Major. Què tal, com esteu? Anem a començar ja l'últim tram del programa, l'última hora, abans de marxar, aquí a Festa al Matí, a Ona de Sants, onadesans.cat, amb la Reclemente i el Joan Antoni, que ja està pel carrer. Vale? I ara dintre de poquet ja el trucarem a veure què ens explica. I doncs, anem a fer un tastet abans de que... Només recordar-vos els sponsors i alguna coseta més, la votació popular, que podeu trucar al 934-318-408 per fer, com sempre, tots els anys, la tria per la millor portalada i la millor decoració. I llavors, què fareu si feu això? Doncs, si truqueu, podeu participar al sorteig que farem a final de la setmana per tots els oients i després també per tots els oients que participen. I després també podeu participar al trivial del programa, el trivial de la Festa Major, que és molt xulo i molta gent ja el coneix. Estem aquí a onadesans.cat, onadesans, Festa la Festa al matí. I si no, podeu escanejar el codi QR votant la millor portalada, la millor decoració i enviar, que el teniu al QR, a l'Instagram del programa, a la ràdio onadesans, el podeu trobar, o també el flyer, els flyers que teniu. Si busqueu a les xarxes socials, al Twitter també trobareu, però és una mica més complicat potser, llavors us recomanem l'Instagram millor. I llavors envieu el codi QR al escanejat al 619-265-965, 619-265-965, d'acord? On envieu la vostra votació, disculpeu, no el codi QR escanejat, la votació vostra. I les propostes més divertides tindran premi. I anem a recordar els sponsors, que són Múnic, de les bambes famosíssimes, les sabatilles tan boniques, no? El Cal Maurici, Empanada Club, Culinario, botigues de nova taula i cuina, i doncs, la pasta de cuina italiana de Filio di Vesuvio. I amb la col·laboració de l'Ajuntament de Barcelona, districte de Sants Montjuïc, Secretariat d'Entitats de Sants Hostafrancs La Bordeta, la Federació de la Festa Major i els establiments de Sants. I ara us deixo amb una miqueta més de música, amb, a veure, que escoltarem Unconscionable de Margareta. I anem a trucar al Joan Antoni per veure què ens explica pel carrer. Thank you.
ara mateix estic parlant només amb tu i ara connecto, eh? Un segon. Doncs parlem amb el Joan Antoni. Hola, Joan Antoni, què tal, com estàs? Hola, Joan. Espera, que està la megafonia tan alta. Sí, aparta't, sí. Encara estan fent el taller infantil. Molt bé. M'aproparé. A veure què tal, Luciana. Fantàstic. Bueno, i també estan per aquí els de... de la comissió del carrer Altolea. Ah, molt bé. Pues, si vols preguntar-los alguna coseta, com vulguis. Com vegis tu, eh? Doncs, digue'm. Si vols preguntar alguna cosa, doncs, que, doncs com s'hi va acudir? Perquè estàs a la biblioteca del carrer Altolea, aquella biblioteca tan bonica. Sí, sí, Laura. Si estàs a la biblioteca del carrer Altolea, o sigui, el que és l'Altolea de baix amb la biblioteca, Laura. Sí, em sents? Em sents, Joan Antoni? Hola? Ara m'ha trucat d'una altra... Que si no et sento amb la megafonia. Hola, em sents ara? Has de fer-ho més fort, més alt. Hola? Sí? Ara sí, està a tope, com si estigués jo amb un megàfon. Vale. Perfecte. No, que et preguntava si estàs al Altolea de baix, a la biblioteca perduda. No, estic al Altolea de dalt. Vale, estàs al Altolea de dalt, que fan l'allunatge de l'Apolo 11. Sí. Doncs pregunta'l si com se'ls va acudir de fer la temàtica aquesta de l'Apolo 11 aquest any. Si pot ser. O, de veritat, amb la megafonia, vale. Em costa molt sentir. No, que et preguntava, estan preparant alguna cosa a la comissió? Espera. Digues. Si està preparant alguna cosa a la comissió, perquè ara el Altolea de dalt té alguna activitat, em sembla, no? Doncs, de moment, el que veig és que el taller està superactiu encara. Ah, molt bé. I els de la comissió estan una mica en stand-by. Bueno, aquí remenant coses, però tranquil·les. Vale, llavors no estàs al Altolea de dalt, estàs al Altolea de baix. Perquè estan fent uns tallers infantils, no? Em sents? Laura, sí. Estic al Altolea de dalt. Sí. I estan fent el taller infantil. Ah, és que estava programat al Altolea de baix. Escolta'm, el guarniment és una biblioteca o és l'Apolo 11? És l'Apolo 11. Vale, perfecte. Llavors és que han fet un taller infantil que no està a la programació. Molt bé, eh? Vale. Ah, Perfecte. Deuen fer... Ho deuen fer amb el Altolea de baix, segurament, sí. Com és el mateix carrer. Sí. Molt bé. I què estan fent ara? Doncs estan encara els nens aquí a les taules treballant. Si vols et passo alguna de les noies que organitzen el taller. Vale, molt bé, sí. Vale. Porteu, volem parlar un moment amb Mona de Sants, la ràdio aquí al barri? Expliqueu el taller una mica? Com anar? Hola. Hola, què tal? Hola. Què tal? Soc la Laura. Què esteu fent ara mateix amb els peques? Bueno, hem fet com un taller de nens petits perquè pintin unes bosses, com unes motxilles, sí. Tenen aquarel·les, desidecos i tot. I quan la tenen pintada les omplim amb ulleres de sol, amb xutxes, llibres, bosses... Que maco! Uau, que bé! Sí. Pensàvem que no tindria èxit, però està tot ple, eh? Que bé! És que hi ha molta participació... Sí. Hem tingut que posar dos caixos més de llibres... Molt bé! I tot. Sí, molt bé. Bueno, és que el que em va dir el company que va sortir ahir al carrer és que les famílies estan participant molt, no?, a la Festa Major.
Digues, és que tenim la música posada i no escolto gaire. Ah, sí, sí, que les famílies i els petits, no?, i petites estan participant molt a la festa major, no? Sí, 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 és que està ple, està ple. Genial. Hi ha molts nens, també àvies també han participat i tot. Molt bé. Sí, sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies. Res, a tu. Un plaer, adeu. Adeu, adeu, un plaer. I bona festa major. Bueno, pues... Ja veus, ara m'aproparé a algú de la comissió que ens expliqui com està anant la cosa. Molt bé, molt bé. Que estan preparant. La botifarrada. I la noia del taller ha sigut molt amable perquè ha anat a demanar que baixessin la megafonia perquè és que si no era molt difícil. Molt bé, molt bé. Vale. Porteu. Estic parlant amb Momo de Sants de Ràdio Accessible. Estava llevant la ràdio, però no m'ho puc fer això. No, deu ser l'altre. Sí. Ah, vale. Sí. Ella era una taller. Sí. Hola. Hola, què tal? Com esteu? Amb qui parlo? Perdona, disculpa, que no te sentia. Ah, no, sóc la Laura. Amb qui parlo? Amb l'Arturo, del carrer Colea de Dalt. Hola, Arturo, què tal, com estàs? Molt bé, bon dia. Bon dia. Doncs volia preguntar-te com us va córrer la temàtica aquesta de l'Apolo 11 i bueno, doncs, com esteu visquent un altre cop aquesta festa major ja menys pandèmica, amb molta més participació de la gent, sense mascaretes, etc. Bueno, t'he sentit molt malament, espera, perdona que m'he mogut. Sí. No, sí. Digue'm. Voler preguntar-te, sobretot, com és que heu elegit aquesta temàtica de l'Apolo 11 i també preguntar-te com esteu visquent aquesta festa major que ja és més normal, més semblant a la que teníem abans de la pandèmia. Sí, doncs pues mira, la temàtica realment és una temàtica que ja teníem preparada per just per l'any que va vindre tota la història de la pandèmia, per 2020, perquè just feia l'aniversari de l'arribada de l'home a la Lluna. Uh-huh. Llavors ho teníem ja preparat tot per aquell any i bueno, pues, com que va vindre tot el tema de la pandèmia i tot, pues, llavors com que ja teníem molta feina feta, pues, vam voler conservar i aquesta era realment el perquè de fer aquest decorat. Molt bé, molt bé. I sobre el tema aquest any sense restriccions i tal, ostres, doncs molt contents, la veritat que molt contents que la gent pugui passejar tranquil·lament pels carrers, que no tinguem restriccions, que no tinguem cap problema, i la veritat que molt contents. Oi, que bé, m'alegro moltíssim per vosaltres, per tota la gent dels carrers i tota la gent de Sants, que estem visquent, no?, tothom, tota la gent pues que sí. Ve, la festa sí, major, sí, no? Que tothom puguem disfrutar d'una festa normal, tornem a la normalitat, que tothom puguem gaudir, puguem passejar pels carrers, puguem veure els decorats de tots els carrers, que tot surti bé, que no hi hagi cap problema, i això és el que realment volem en tots els carrers. Molt bé. Doncs, bueno, molt bona festa major. Moltíssimes gràcies, igualment. Gràcies, adéu. A vosaltres, bon dia, adéu. Bon dia. Molt bé. Vale. Sí, normalment, al carrer Alcolea, Joan Antoni, sí. Hola, em sents? Sí, em sents? Sí, sí, sí. Que normalment el carrer Alcolea sempre és un dels favorits de la festa major. Sempre, o sigui, sempre té algun premi. S'ho corren molt, no?, el decorat. Sí, ja veuràs la biblioteca de l'Alcolea de Baix, també, que és una passada, amb tot de codis QR. És molt probable que guanyi algun premi perquè és innovadora, en el sentit de... dels codis QR i això. I després el Colea de Dalt s'ho ha currat molt amb l'astronauta, l'has vist? Doncs faré una cosa, Laura, m'aproparé ara al Colea de Baix. Molt bé. I veiem això que m'estàs dient. Ha sigut molt interessant ara perquè s'ha apropat una senyora d'aquí de la comissió de festes explicant-me que fa 22 anys treballava a Ona de Sants. Ah, imagina't, es diu Montse Gili, sí, i feia un programa de receptes, de la nevera, diu, i bueno, ha sigut interessant. Que bé! I llavors ara està a la xora aquesta germana, diguéssim, de Sants,
Bueno, m'explicava això. L'he demanat si volia parlar, m'ha dit que no, però bueno. Molt bé, molt bé. Doncs, bueno, germana, no sé de quina emissora vols dir, però germana no és, eh? Sants 3, es diu? Sí, sí, no parlem d'aquesta emissora aquí ara nosaltres, però no, germana no és. Bueno, vale. Jo sempre és positiu. Sí. Paral·lela, anem a dir. Paral·lela, això. Això, que queda bé també, però ja està. Molt bé, doncs ara dintre de no res, te'n vas cap allà i et truquem en 5 minutets, una cosa així, 10 minutets, vale? Sí. Perfecte. D'acord, molt bé, fins ara. Bueno, estic veient a l'inici del col·lega de dalt, que hi ha també com una nau espacial. Ah? Sí, ja estic a prop. Sí, onze, el primer home a la Lluna. Exacte. Bueno, i Déu-n'hi-do. I l'astronauta... Sí, a la part de dalt d'aquesta part del carrer està el coet, diguéssim. Sí. I aquí el que han fet és la nau que va colonitzar, diguéssim. Sí, està molt ben treballat, eh? Perquè el coet és molt xulo i després l'astronauta m'agrada molt a mi també. Ah, sí, està molt bé. I la nau? Ja lo creo. Molt bé, Laura. Molt bé, fins ara. 5 minutets més o menys, vale? Et truco? Fins ara. Doncs he parlat amb el Joan Antoni. I ara doncs, seguim aquí al Festa de la Festa al matí amb Laura Clemente. Doncs, abans de repassar la programació, us poso un momentet una miqueta de música. A veure què us vaig a posar. I wanna get high, de Elwin, per estar molt high, nosaltres també molt contents amb la Festa Major. Feeling in my bones, I can feel it in my veins. Hands in the sky, I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough to make something right, make up for what I've I wish down, but things are looking up. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should. Things turn around, didn't ever think. Bit of good. Settle in the world like everything is new. Stepped on a path that led me straight to you. I was down, but things are looking up.
Doncs estic intentant girar, estic intentant aquí ja, estic amb vosaltres, a una de Sants, una de Sants.cat, estic intentant girar una foto que m'he fet, bé, avui estem sol, com he estat sola, doncs tenim una foto amb mi, després a l'Instagram d'una de Sants, suposo que sortirà, i després amb el Joan Antoni, que no he pogut fer molta activitat avui ni fer vídeos, lògicament no puc jo sola fer vídeos, potser faré alguna cosa, però és difícil, no? Però bueno, que estic molt feliç, perquè se m'ha passat el matí volant, aquí a Festa la Festa al matí, amb tots vosaltres, a una de Sants. Anem a recordar els sponsors, que són doncs Múnich, de les sabatilles doncs, per passejar, esportives, etc. Cal Maurici, Empanada Club, Culinarium, botigues de Nova Taula i Cuina, i Fillo del Vesuvio. Estem a onadesans.cat, onadesans, i també al suport de Ajuntament de Barcelona, Districte de Sants Montjuïc, Federació de la Festa Major, després també, com no, entitats de Sants, i establiments de Sants, volia dir, perdoneu, i Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i La Bordeta. I ara doncs anem a fer un repàs un moment... No, mira, trucarem al Joan Antoni just després de la publicitat. Passem a la publicitat. Estem aquí a onadesans.cat i seguirem parlant amb ell. Ara l'avisarem. O truquem un segon. Perquè estem molt a prop. No, jo crec que millor passem a la publi i de seguida estem amb vosaltres, vale? Fins ara mateix. Aquí a Ona de Sants, Festa la Festa al matí. Onadesans.cat. En Laura Clemente. Ràdio de la Festa Major. Ona de Sants Montjuïc. La Festa. onadesans.cat. Viu l'estiu en pantalla gran. Al juliol i a l'agost a Sants Montjuïc trobaràs moltes projeccions de cinema a la fresca, sovint gratuïtes. Dijous a les Cotxeres de Sants, al sortidor del Poble Sec o a la Casa del Rellotge de la Marina. A l'Espai Jove a la Bàscula, el públic tria la pel·lícula que es projecta. A la Muntanya de Montjuïc tens Cinema al Castell, al Caixa Fòrum i al pavelló Mies van der Rohe. Consulta tota la programació a jaf.cat/cinestiu. Ajuntament de Barcelona, Districte de Sants Montjuïc. Vols saber què és la felicitat? Doncs només cal que vagis a la despensa García Lozano i ensumis les aromes de les viandes que hi pots trobar i que observis la satisfacció dels seus clients. Que gaudeixis de l'atenció exquisida que el Carles, el Vicenç i els seus col·laboradors et presten i, sobretot, els seus productes. A la despensa García Lozano del carrer Vallespir 116 no només obtindràs embotits, cans, formatges, conserves de primera qualitat, delicatessen pels paladars més exquisits, pernil, sinó plaer d'haver experimentat vivències plenes. Ens trobaràs a les xarxes socials, Instagram, Twitter, Facebook. Despensa García Lozano, 23 anys al barri i 10 anys del nou establiment al carrer Vallespir 116. Vols convertir-te en un autèntic xef a casa teva? Tots els accessoris que necessites per a la teva cuina els trobaràs a Culinario. Culinario, al carrer de Sants 188, col·labora amb la programació especial de Festa Major de l'Ona de Sants Montjuïc. Vols canviar les finestres de casa teva per unes de més estalvi energètic? Se t'ha trencat un vidre o un mirall? Vols canviar la porta del teu comerç? Vols posar un tendal o una persiana? Vols posar una mosquitera? Vols canviar la banyera per un plat de dutxa? Truca a Vidres Pallarola, el rei de la mampara. Des de l'any 1967, el teu servei. Al carrer Badalona, número 10 de Barcelona. Telèfon 93-339-3534. Pressupostos sense compromís. Vidres Pallarola, el rei de la mampara. Un somni que neix a l'Argentina i que arriba a Sants. Empanada Club. Autèntiques empanades argentines amb estil de vida. Empanada Club, et trasllada des de Buenos Aires a Mar de Plata, de Rosario a Santa Fe. Vine a descobrir aquest univers a Sants, al carrer de Sants número 60.
Campanada Club col·labora amb la programació especial de Festa Major de l'Ona de Sant Montjuïc. Colegio 18, cerquita de la estación de Sants, un rincón de arte en Barcelona, por bandera ser un sitio peculiar. Somos el Pablo, el feliz calor, el de la yaya con cariño y mucho amor. Guardamos su sonrisa en un millón de fotos, chupando aquel caracol. Estas leyendas, costumbres de una tierra, historias de amor. El Pebrot i el Petit Cargol, al carrer Alcolea número 18, molt a prop de l'estació de Sants. Vine a gaudir dels millors vermuts a la Festa Major. Cal Maurici té tot el que necessites per obrir la gana aquest estiu. I recorda que també fem tallers de cocteleria, tas de vi i vermut. Bodega i vermuteria Cal Maurici, al carrer Feliu Casanova número 6. Cal Maurici col·labora amb la programació especial de Festa Major de l'Ona de Sants Montjuïc. La Festa Major es viu al carrer. La Festa Major s'escolta a l'Ona de Sants Montjuïc. A Ràdio del Barri. Ona de Sants Montjuïc no es fa responsable de les opinions d'aquest espai. El realitzador és l'únic responsable. Traques, xocolata, pallassos, balls i la ràdio de la Festa Major. La ràdio de la Festa Major. Ona de Sants Montjuïc. Sent la festa. Caigo con la 18, cerquita de la estación de Sants, un rincón de arte en Barcelona, por bandera ser un sitio peculiar. Somos el Pablo, el feliz calor, retos de la yaya con cariño y mucho amor. Guardamos su sonrisa en un millón de fotos, chupando aquel caracol. Letras de leyenda, costumbres de una tierra, historias de amor. El Pebrot i el Petit Cargol, carrer Alcolea número 18, molt a prop de l'estació de Sants. Vine a gaudir dels millors vermuts a la Festa Major. Cal Maurici té tot el que necessites per obrir la gana aquest estiu. I recorda que també fem tallers de cocteleria, tas de vi i vermut. Bodega i vermuteria Cal Maurici, al carrer Feliu Casanova número 6. Cal Maurici col·labora amb la programació especial de Festa Major de l'Ona de Sants Montjuïc. Vols saber què és la felicitat? Doncs només cal que vagis a la despensa García Lozano i ensumis les aromes de les viandes que hi pots trobar i que observis la satisfacció dels seus clients. Que gaudeixis de l'atenció exquisida que el Carles, el Vicenç i els seus col·laboradors et presten i, sobretot, els seus productes. A la despensa García Lozano del carrer Vallespí 116 no només obtindràs embotits, cans, formatges, conserves de primera qualitat, delicatessen pels paladars més exquisits, pernil, sinó plaer d'haver experimentat vivències plenes. Ens trobaràs a les xarxes socials, Instagram, Twitter, Facebook. Despensa García Lozano, 23 anys al barri i 10 anys del nou establiment al carrer Vallespí 116. Viu l'estiu en pantalla gran. Al juliol i a l'agost a Sants Montjuïc trobaràs moltes projeccions de cinema a la fresca, sovint gratuïtes. Dijous a les Cotxeres de Sants, al sortidor del Poble Sec o a la Casa del Rellotge de la Marina. A l'Espai Jove, la Bàscula, el públic tria la pel·lícula que es projecta. A la muntanya de Montjuïc tens Cinema al Castell, al Caixa Fòrum i al pavelló Mies van der Rohe. Consulta tota la programació a jaf.cat/cinestiu. Ajuntament de Barcelona, districte de Sants Montjuïc. Un somni que neix a l'Argentina i que arriba a Sants. Empanada Club. Autèntiques empanades argentines amb estil de vida. Amb
Campanada Club. Et trasllada des de Buenos Aires a Mar de Plata, de Rosario a Santa Fe. Vine a descobrir aquest univers a Sants, al carrer de Sants número 60. Campanada Club col·labora amb la programació especial de Festa Major de l'Ona de Sant Montjuïc. Vols canviar les finestres de casa teva per un... Estàs escoltant Festa la Festa al matí. La ràdio de la Festa Major. La ràdio de la Festa Major. Ona de Sants Montjuïc. Sent la festa. onadesants.cat. Ona de Sants Montjuïc us desitja una bona Festa Major. Traques, xocolata, pallassos, balls i la ràdio de la Festa Major. La ràdio... Aquí comença Festa la Festa al matí. 4 hores de disbauxa, informació, premis i tot allò que passa als carrers de la Festa Major. No deixis de sintonitzar la ràdio de la Festa Major de Sants. Estàs escoltant Festa la Festa al matí. Doncs esteu ara amb Laura Clemente, aquí a Ona de Sants, Ona de Sants.cat, Festa la Festa al matí. Estem tocant el Joan Antoni, però no ens agafa el telèfon, no sé què passa. A veure si ara provarem un altre cop, d'acord? I mentrestant, doncs anem a repassar una miqueta la programació de la Festa Major. Li vaig dir, t'estic trucant. Trucant. No l'has sentit? L'estic dient. A veure, si ens contesta. I així ja anem a parlar amb ell. A veure, anem a provar un altre cop, si no. Us deixo un momentet amb una miqueta de música. Mentrestant, en Congenibol de Margareta. No, Some Kind of Animal de Tiger Blood Jewel. Contesta el Joan Antoni, no ens contesta. Li vaig a dir que no podem contactar amb ell, vale? Hola, hola Joan, doncs passem ara mateix a la taula. Vols que te'l passi al... Hola? Hola, sí, sí, i tant que sí. Laura? Sí, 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 i tant que sí. Estem en Joan Antoni, aquí amb la unitat mòbil, i està el president de la Colea de Baix. Sí, ens agradaria molt parlar amb ell. És en David Turull, eh? El passo. Perfecte. Sí? Hola, David, què tal, com estàs? Hola. Cansat, però bé. Molt bé, molt bé. I sí. Quina feinada he fet amb aquesta biblioteca. M'encanta. He estat escoltant tots els àudios, sí, sí. Molt bé. Els heu escoltat tots? Sí, hem posat algun aquí a la ràdio i posarem algun més, sí, sí. I tant. Cadascú l'ha fet un diferent, eh? Sí.
És una currada al·lucinant, i a més una originalitat, no? De moment heu innovat posant aquests codis QR. Bueno, he vist algun carrer que posaven també codi QR, però no sé, n'hi havia algun que tenia algunes proves i tal, bueno, són coses diferents. Però bueno, a vegades pensem el mateix, molta gent, no ens en parlem entre nosaltres, eh? I com se'ls va acudir fer aquesta biblioteca de llibres oblidats, no? Aquesta biblioteca fascinant, no? Home, a veure, inicialment la idea era una mica, va proposar una companya per fomentar la lectura, perquè a ella li agrada molt llegir i tal. I clar, li hem replantejat per donar-li una mica d'aire a Festa Major. Sí. Val? Llavors ens hem inventat això de que era perduda, que estem a l'any 3125, i s'ha recuperat aquesta que es va perdre el 2022. Molt bé, molt bé. Donar-li la volta. Sí, sí, és molt xulo. La idea és molt maca, així com de ciència-ficció. Podríem fer una sèrie i tot, aquesta biblioteca. La sèrie ja la proposarem. Sí. Molt bonica la idea, la molt original i tot. I a mi, que m'agraden tant els llibres, jo m'he passat molt bé fent el recorregut per tot l'Alcolea de Baix, amb tots els codis QR, tota l'ornamentació amb els llibres. I amb aquests llibres, que hi ha un moment que hi ha llibres d'ornamentació i altres que són reals, perquè ja teniu aquell local que hi ha llibres de no físics. Sí, això vam deixar constància de que realment allò no és decorat. El decorat és una cosa i allò només és un intercanvi de llibre. Sí, la gent que vol passar per aquí, doncs a vegades se'n pot endur el que vulgui, i si en té alguna casa que li sobri, doncs el deixa aquí. De fet, jo ja he intercanviat. Ja, molt bé. Doncs la veritat que enhorabona, i que us desitjo molta sort, perquè quan us donin avui, no?, que hi ha premis, doncs que ja... Molta sort. Estem contents perquè crec que ha quedat molt bé. Sí, ha quedat superbé. Doncs sí. Enhorabona. Molt bé, moltes gràcies. I moltes gràcies a vosaltres. Petons, adéu. Una abraçada. Adéu. Bueno. Molt bé. M'apropo cap a la ràdio i acabo de comandar aquí. Vale? Perfecte, molt bé, fins ara. Vale. Fins ara. Molt bé, perfecte. Doncs ja hem parlat amb el Joan Antoni. I ara, doncs, mentre ell està venint cap aquí, ja anem tancant una miqueta nosaltres, i també doncs, anem a fer una mica de recorregut per la programació de la Festa Major, i també recordar els sponsors. Els sponsors que són Múnich, el de les sabatilles, Cal Maurici, Empanada Club, Culinarium, botigues de nova taula i cuina, no sortirà. Oh... Fillo del Vesuvio, això, eh? I després, què més? Doncs escanegeu el codi QR votant la millor portalada i la millor decoració, vale? Que podeu trobar a Instagram o als flyers que tindreu, que s'hauran repartit companys i companyes nostres de l'Hora de Sants, i llavors feu la votació i envieu el resultat de la votació al 619-265-965 per WhatsApp. 619-26-59-65 per WhatsApp. I també podeu trucar al 93-431-8408 tan aviat com pugueu. Vale? Ara mateix vaig a obrir el Joan Antoni.
baixo una miqueta? Que no et sento. De quan has dit per a mi? Sí. No, avui ve de 4 a 5, un noi d'un programa que comença formalment al setembre, que diu la serotonina. Ah, molt bé, molt bé. I bueno, ho farà, no sé què serà. Fantàstic, molt bé. Jo és que ara m'he preparat una mica pel sol, perquè anirem a la botifarrada aquesta que hi ha aquí, segurament. Ah, molt bé. Sí. Molt bé, ja que estem. Jo vaig a tant, així ràpid. Sí. Jo acabo amb una gana, surto amb una gana que m'ho. Sí, sí, clar, i aquelles hores del matí no tinc gaire gana. Ja. No esmoço gaire fort. Doncs vinga, anem a... Doncs anem a repassar la programació de la Festa Major superràpid amb vosaltres. La programació de la Festa Major unitària. Avui teniu concertets i ballada de sardanes. Comença a 6:15 amb ballada de sardanes amb la cobla principal del Llobregat, al Parc de l'Espanya Industrial tot. Després, amb un concert a càrrec de Yolanda Sicara amb cançons clàssiques de 70 i 80. I després, a final, 7:45, molt important, lliurament dels premis dels concursos de guarniment de carrers, del concurs de guarniment de carrers. I justament hem parlat amb el president del Colea de Baix fa moment, que és un dels favorits, perquè amb aquesta biblioteca dels llibres perduts, doncs és una meravella, que sembla que viatgem en el temps, que és ciència-ficció, i que us convidem molt a que aneu llegint tots els codis QR. Però la veritat és que tots els carrers s'ho han treballat molt. O sigui que, a veure qui passarà, qui guanyarà, qui guanyarà. El Colea de Baix, doncs ara no tenim activitats fins la nit, amb música en DJ Eugeni. El Colea de Dalt hi ha botifarrada i concurs de Lioli, ara a 2:00, i a 11:00 ball amb trinxera. Al carrer de Finlàndia teniu moltes coses. Ara teniu dinar lliure a 3:15. Estan acabant el vermut musical amb Miquel Cubero. A 6:00, minidisco. A 9:00, sopar lliure. A 10:00, nit de teatre amb Impro Show, que són boníssims. I a 12:15, nit de festa amb Los Suplentes, que són el grup que va venir ahir de visita aquí a la Ona de Sants i que faran versions dels Beatles, faran també versions d'anys 60-70 i un tema sorpresa de Núria Feliu, que és un homenatge a la gran Sanxenca. Després, al carrer de Guadiana, bueno, espera, per acabar, no, ja acaben ells. Al carrer de Guadiana també tenim molta música. I llavors, a la tarda teniu, ara estan acabant el vermut musical, a 6:00 xocolatada, a 7:00 el Factor K, espectacle familiar en karaoke kids, karaoke infantil, a 8:00 sopar d'hamburgueses, opció vegetariana també, a 10:00 Guadiana Rumbera, karaoke XS, i estic fent ara el diumenge, disculpeu, vermut musical, Mar Endins, Habaneres, Mai Toquem, versions que són boníssims, i a 11:00, a 1:00, què deia Guadiana? Sí, ves cap aquí al locutori? Ja ha tornat el Joan Antoni, ja està amb nosaltres. I posa dels cascs? Sí, exacte. I llavors, a la plaça de la Farga tenim jocs de taula, hem tingut infantils, jocs d'aigua, i a la nit ball amb Brand New Band. Papín, no hi ha res avui, a Robrenyo hi ha l'espectacle que considera que és sorpresa, a Sagunt tenen a 6:00, jocs de taula amb Sants Niguraf, a 9:00, botifarrada popular, i a 11:15, nit de ball. A Valladolid, que tenen vermut musical amb Mico, a 5:00, berenar de la gent del carrer, i a 6:00, jocs de taula. A Vallespí de Baix, tenen... No, disculpeu, que això és la programació del diumenge. Dilluns, avui, a Valladolid, tenen tarda de jocs de taula amb Nucli, i a 8:00, sopar de germanor. A Vallespí de Baix, i doncs una música que segur que el César, que ara ve a posar música, segur que hi anirà. Pràcticament segur. A 10:00 actua Motor Priest, suposo que els aniràs a veure, no, César? És avui que toquen els Motor Priest? Sí. Doncs sí, a la vera sí, segur que sí. Clar, és això és que m'imaginava. A les 11:20, Sick Boys amb Rock and Roll, i a 12:15, Pirate Sound System. Els Sick Boys els tinc ara aquí, les diferents entrevistes. Doncs mireu, ara els Sick Boys els entrevista al César de Rocòdrom. O sigui que ja no us ho perdeu ara. Sigueu aquí a onadesans.cat escoltant-nos. El Vallespí de Dalt, avui a 9:00, vine a ballar amb The Sans, i a 11:00, Juego de Dames,
i els castellers, que avui tenen un concert amb tro a les 8, a 2:15 concert de Morena Tradi Patxanga i Préssecs, i la festa major alternativa a l'Horta Alliberada, que tenen concurs de truites a 6:45 i a 10:15 PD The Rusties. I ara tenim aquí el Joan Antoni. Hola! Espera, espera, no et sentim un momentet. Hola! Espera, espera, no et sento, no et sento. Posa't un altre micro allà, a veure. No el sentim, el Joan Antoni, a veure. S'ha quedat, veritat? Sí, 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 això. A veure si tenim més sort. Probando, probando. Ai, que tinc jo molt baix. Res, ja està, ja està. Disculpa. No, tant de boli. Ja està, ja està. A veure, parla. Ui, no. Doncs no. Aquest un altre cop. Gràcies, César. El tenia molt baix perquè estava amb música i tinc aquells companys. Perfecte. Ara, a veure. Ui, què ha passat amb els micros? No et sento tampoc. A veure. No el sentim. No sé què passa. Que no el sentim. Vine aquí, si no, i ens comentes. Sí, sí. Ah, per l'entrevista. Clar, per l'entrevista. Exacte. Ah, t'ha funcionat tot el matí? No, no he tingut, he estat sola. Llavors, no, no ho sé. Ara provarem, a veure. Doncs que comenta, comenta a veure què has viscut. Doncs ha sigut molt interessant perquè... Ara he estat conversant amb el president del Col·lega de Baix, no? De la Comissió de la Festa. I interessantíssim tota la feina que fan ja des de l'abril, s'hi posen a partir del juny ja bastant de ple, i bueno, totes les activitats que van fent durant l'any, no? per recaptar diners. I bueno, la creativitat és molt important, trobo, en aquest carrer. M'ha comentat que molts anys guanyen el Premi de la Creativitat, i realment veient el que han fet aquest any, déu-n'hi-do, no? Tota aquesta biblioteca perduda en el temps que han muntat. Doncs això, molt interessant. Jo crec que és bastant favorita. A veure, no he vist altres carrers, però es veu una feina, déu-n'hi-do. I molt interessant també com reciclen tantes coses, no? Per després fer els decorats. Doncs això, Laura, pregunta'm alguna cosa. Doncs, bueno, no, ja t'he preguntat abans, i ara estem arribant a les dues, aquí ja hem de posar de seguida a públic, no sé quina hora és, 11:56, bueno, encara tenim temps. Doncs hem parlat amb el Presi, ha estat superxulo, i quina comparativa faries entre les dos carrers, perquè els dos carrers estan treballats, és diferent la temàtica, què trobaries? Els dos carrers estan treballats, jo el que he vist al Col·lega de Dalt és que hi ha molta feina a l'inici i al final del carrer, no? Primer amb la nau espacial, no? que va fer l'alunissatge, no? I a la part de dalt que està el coet, que déu-n'hi-do, no? La feina que deu haver tingut, això. Ha sigut molt maco veure el taller amb els nens, estava superanimat, ni ells s'ho esperaven, no? Que vingués tanta gent, tants nens. Doncs tot això està molt bé, i em sembla que ara estan preparant una botifarrada que sí o sí anirem a provar. O sigui que... Sí, espereu un momentet. Doncs comenta alguna cosa més, vinga, que hem de fer proves amb micros. Hola? Hola, César? Em sents? Em sents? Hola? A veure... Hola, em sents? Ara? Perfecte. I tot el diferent que representa. Molt interessant. Jo no sé per què li he dit al president que em sonava que ells havien guanyat diverses vegades, perquè no sé per què em ressona molt aquest carrer, no?
I m'ha dit que no tant, però sí que moltes vegades, el que deia abans, no? El premi de creativitat, o segons premis, l'última festa abans de la pandèmia, el 19, van quedar segons, o sigui que sempre estan ahir, no? I, bueno, aquí me tienen haciendo el relevo. Bueno, doncs us desitjo que disfruteu molt. Jo personalment us he de recomanar especialment un concert que es fa aquesta nit al carrer Guadiana a les 11, un grup que, no perquè siguin amics meus, es diuen Mai Toquem, uns cachondos, i fan unes versions de rock de sempre, de veritat, que editen el sentido. Molt bé, i ara els Sick Boys, que els entrevista el César i actuen també aquesta nit, i abans en Motor Priest, i també, com no, de Suplentes, que actuen a Finlàndia, a 11:45. Serem allà, veritat, Joan Antoni? Serem, Joan Antoni? Doncs que serem allà, i ara ja passem a la publicitat i tindrem a seguida el César amb vosaltres, aquí, a l'Ona de Sants, Ona de Sants.cat. Hem acabat el Festa al matí i la tarda. Ara us acompanya el César amb una entrevista molt interessant de la Festa Major, també, amb Sick Boys. I, com no, després, de 5 a 8, tindreu Festa a la Festa a la tarda. I tindrem el lliurament de premis de a 8:15. Doncs que ho passeu superbé. Us estimem, oients, com sempre. Gaudiu molt de la ràdio Ona de Sants, de la ràdio de la Festa Major. Bona Festa Major. Adeu. La ràdio de la Festa Major. Una de Sants Puntcat. Mira, jo et deixo, sí, César. Et deixo, això surto, i et deixo els carrers aquí, que he trobat això que va molt bé. Mira, carrers guarnits, vale? Estan tots els carrers guarnits aquí. Vale? Això, i et deixo la Festa Alternativa, que està aquí, tu si vols després tanques, que és el meu Instagram, el pots tancar i tens el cartell de la Festa Alternativa. Sí? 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 Doncs el tanco. Ja està, és un Instagram d'Ona, cultural, que tampoc. I deixo això, vale? De les barres? Vale, perfecte. Sí, sí. Perfecte. Ja està. Vaig a posar-me... Però ho he gravat amb això. Ja sí. I això t'ho deixo perquè tingués a mà. Vale. Ha trucat algú? Eh? Doncs avui ha trucat un noi que vol col·laborar amb nosaltres. Vale. De votar no. De costa, ahir sí, però avui no. Costa molt que la gent truqui ara el 2022. Doncs avui la deixo de l'entrevista i una bona estona, vale? Que vagi molt bé. Demà també, perfecte. Et deixo això a mà o et deixo allà a l'altra? Com vulguis. Sí? Com et vagi millor, eh? Molt bé. Pot venir demà. Que m'ha dit fa poc temps que esteu, no? Sí.
marxem ja, eh? Ara, no molestem el César ja, que ara... Ara crec que encara està allà més gent. Si hagués anat amb tota aquesta part de l'àrea... Sí, es deixa, deixa quedar més, no? En canvi, amb el mòbil és més. T'has de canviar. Sí. Però això de la bufada estava molt parat, oi? Sí? No t'ha canviat això, segur? Bueno, s'ha categoritzat una mica. Ja prop de casa de la...
Perfecte, molt bé. Ciao. Faccio la cavala al dimetre. Bravo, la cavala. Ara hem d'anar aquí a... Com que acaba d'anar? Deixem... Podeu deixar alguna cosa o no? Algo de tipo... Ah, pero lleva a ser muy bueno. Bueno, sí, però la gent està fent a casa i això, i després ho baixen. Però... Sí, sí, a les 3 ja s'ha assegut. Ja, però és depèn com s'ha assegut. Sí, sí, sí. Què passa, tio? Vinga, fins ara. No ve solo. Gracias.
que aprofundam. Però bueno, clar, s'ha de veure la nit. Una cosa, si voleu prendre una sardina, perquè els he patat, a veure, si aneu a
aquí d'Alcolea. Ui, sí, després d'hi no posem els callos, jo faré una tapa. Perquè són bastant maques aquí. Sí. I l'altre dia ho provem, perquè sí, exacte. Quan pugueu, els callos és el que tenim a l'especialitat. Perfecte. Doncs pues vinga, fem una tapa de mascarilla. I per què m'ho perdem? Sí, jo per clara i ell un programa. Una copa mitjana, què prefereix? Tinc els tres, són els tres. Una copa. Una copa i una cara. Partim una copa, una cara. Està molt bé, t'he donat les gràcies perquè jo sempre penso que durant l'any, com a mínim una vegada a la popular de una tele. Claro, pues, esto me pasa con un iPad y lo pienso. Digo, mira, diría eso, tú ya sabes que puedes estar con el Rico y con el CES, ay, con el CES, con l'Òscar, que ahora también colaborará. Fas el que vulguis. El com... César aquest? No, l'Òscar Boix. Que tu et sents molt còmode amb l'Òscar, si estàs amb el Rico. L'Òscar no deies que feia molt que no venia. Que ara vindrà, que col·laborarà al programa. Estic supercontenta. És veritat, no. Llavors, clar... Perquè ara substituïa el... Bueno, i el Rueda està sempre. Rueda un cop a la quinzena. Setmana sí, setmana no, perquè ara... És que té molta feina l'editor i escriptor. I així acumula sèries, perquè ell acumula sèries rapidíssim, i el Javi també d'alguna manera la col·labora. Bueno, és que todo empezó con esta propuesta tuya, de que yo comentara en la peli. Sí. ¡Ah! I el teatre també, avui dia, i aquell dia en la Vall d'Aran, clar, és que entre els nervis i el taller que començava, clar, d'aquí ara em sembla que m'ha enviat un àudio i jo vaig fer una... Espera, que vull fer una foto? La cara era per tu, oi, bonica? Sí, merci. Era de tu o...? Sí, sí. A veure, què parla aquí ara? Ha tancat els ulls. Vinga, ara toco. A veure? Vale. Aquí, moltes gràcies, maca. Mira, vaig fer el petó, no? M'ha dit que es va remullar la CD, m'ha dit la Clara. M'ha deixat un àudio molt graciós, m'ha agradat molt els àudios. I aquest, és, un és de habla de les classes, i l'altre mira què dice. Hola, aquest accent italià, que s'ha de tan maco, no?
Hace tiempo que estábamos más juntos. Y yo tengo la opción de que te caía, pero no me ha dicho nada. Cuando pagabas pues el lacio, entonces la mica pija, depende del pueblo. Quedamos gracioso. Nada, nada. El toque, digo. Quedamos buenísimo. Nada, amor. Jo és que a mi que clar, podem pagar els dos idiomes? No, guai. Que morro. Deixem. Claro. Ara que penso, ostres, és molt graciós quan col·labora, quan passa un programa d'humor amb el col·lega, que vols parlar, oi? Bueno, ho pots parlar, perquè ells estan encantats els germans aquests que parlen. Igual es una réplica demasiado fecha. Ellos tienen una manera de hablar, ellos tienen una manera de hacer el programa, que es hablando, sus ocurrencias, las ocurrencias que son muy buenas. Y van para un día, en un lloc de França, tothom anava nu. Un lloc de França que tothom va nu. O sigui, que és nudista, però que per tot el poble, no? Que tothom va nu. Un noi. Després d'ahir al pueblo, sí. Ho parlaven com una notícia curiosa. Que parlaran d'això? Ho vam parlar, ho vam fer un dia en un programa. Ah, per curiositat. Sí, notícies curioses. I sempre porta notícies curioses al net. No hi ha supermercats? No, que xulo. Sembla que estava allà per entre Tarragona i Lleida. I si fa fred, la gent no s'abriga? Això és menys que el menys. Xin xin, moltes felicitats. Has tret una bona nota. Ja ho saps, ho fem molt bé. Imagina't com estic amb això de demà del teatre ja per preparar un musical, és que no suena. És un musical? Ara que xulo, farà un teatre musical, llavors a mi. Diu que tindrem una professora de veu. Hola! Que bé, no? Bon dia! I comencem ja a mitjans de setembre. No, té ganes, el profe també, que guai. No, estàs preparant-ho ja, l'escriptura... Jo m'agradaria proponer-li si podeu cantar la meva cançó. Claro. Si cantareu tots, no? Clar, sí. No, una que jo. Ah, vale. Claro. No, pues sí, claro. Claro. Aquella de los... Una cançó de amor. Mm-hmm.
segons les circumstàncies, eh? Aquest matí ha hagut un moment, a les 8, dic, què faig jo sola tot el dia? I llavors he demanat ajuda, veia que no responien. Sí, les 8 el nen m'ha dit que estava amb febre, el Gavi, el meu becari. I el César em diu, no serà de cuento? I dic, home, prefereixo pensar, César, prefereixo pensar que no, que s'ha posat malalt, si hi ha una il·lusió, no crec. Se'n va a Argentina dimecres i clar, si està refredat, s'ha de posar bo. Allà sí, ver. Jo prefereixo mimar el meu becari, que està tot l'any amb mi. I demà tinc l'altre becari. Sí, que... Però el becari meu, l'altre és el sec i clar, no pot anar per cap. Demà, en dimecres ho veuràs. El Sergio. Aquesta tarda sabrem això del terra i el desastre. No hi pensis ara. Com que no hi pensi? Jo ara quan anem a casa teva m'he d'almorzar. Ja ho sé, ja. Si no, com quan jo vengo aquí de fer? Claro. Si no, no ho veus. Ja vull pensar en els solucions, perquè ja saps que a mi el que me gusta és per a cada solució poner un problema. Es va cuenta, no? No, com a vosaltres. No me no fui la lista. No me pongas a mí. O sea, si te dan las morsas, estoy leyendo. Las morsas. No, ¿no ves el tortilla? A ver, ¿a qué fue? Aquí quan vens a, quan vas a prendre algo, quan fa ràdio aquí, ja tenies un lloc. No, vaig improvisant. I llavors vaig... Ah, però vols dir quan vinc a fer la ràdio? Sí, i fan bocates també. Uns calamares? Tenim uns calamars? Tenim uns calamars. Una tapa de calamars? Sí. Vale. Aquí està molt bona la amanida rosa. ¿Ves? Esto es lo que hice yo aquel día con el chiquero y la moto. Cómete este ajo que queda. Ah, yo me como todo. Soy muy... Es muy bueno para salud. En un bol pequeñito quedaron restos de salsa morica y yo hice esto. Claro, que a mí me encanta. De uno de ellos. ¿Puedes? ¿Se puede hacer? Totalmente desimilar. Se puede hacer. Y es sí, muy... debería haber... Debería haber dicho que se importa. Claro. Y más es más en pareja, familia, con amigos. Puede ser muy sensual. Estaba venido arriba. Puede ser muy sensual en pareja. Pero, claro. Más tú que eres muy sensual conmigo. No sé si podría entender que los coreanos. A mí es que la manera que tienes de hacerlo es que es tan sexy que no lo veo nada. Claro. Bueno, supongo que la coreana algo habrá pensado y dice, pero este hombre, ¿de dónde sacas tan estúpido? ¿Cómo debe ser en la cama? Bueno, fue tan así que no te imagines ni que tan solo que se le acude. ¿Veis? Era una otra mentalidad. Cuidado que yo le he visto algún gesto en el Twitter y... universal, ¿eh? El primer día que andaba mal el coche, el Peter anava conduint el carro. El Peter li va fer alguna cosa així. La trampolla. I ella va fer. Ah, mira. Que em va agradar perquè va trencar una imatge molt seria que jo vaig veure des del principi. Ah. Aquí se pueden poner o aquí? Però bueno.
No sé, me gustaría que me dijera la verdad que tal vez lo único que pasa es que su hermana tiene gente o lo que sea y hasta cierta época no podrá. Ya, pero si dices algo, incluso lo programas para agosto. Y una cosa que puede haber pasado en los países más nórdicos y esto es que alguien del pueblo o lo que sea se haya ofrecido del veinato o al pueblo. Es Ámsterdam. Hola, Laura. Vale. Si yo estaba siempre. Vale. La primera era que apuntés yo porque había visto cómo estaba. Pues ya vos, es como probable que sigui que Ámsterdam, tú tens una casa a Ámsterdam y cada dos partes tienes visitas. Es que vale. Eso que tiene, todo el mundo quiere ir. ¿Un amigo Robert? Siempre tenía no, una casa. Yo creo que me ha interrumpido un gusto o digo. Ay, qué chula las fotos. ¿Se dice bailado el agua? Ah, sí. Sí. Vas a pasar las fotos, ¿eh? Porque yo cuando me fui en julio, cuando acabé, me pregunté, me dice, ¿está arreglando algunas cosas en la cocina? Y luego te dirá, vamos. Ya. No sé. No sé si puedo contar de mí. Hi ha un lama budista que sempre envia coses, Joan. D'activitats. Un lama budista que sempre envia coses molt xules. D'activitats que fan. Però no són barates, ja. Juegos para la conciencia. ¿El campo qué es? ¿Tú sabes qué es el campo? ¿Tú sabes estas cosas las que me dicen? El campo con cada kilo. Digo, sesiones de campo, limpieza y reprogramación profunda, Joan. Mira. Joan, el padre y la hija. Limpieza y la reprogramación profunda, reprogramación con el fluir de la energía. Sí, lo hace. Domingo. Avui fan encuentros de ensueño, meditació xamànica fan avui. En un poble sec. Va fent-se per totes les setmanes el Paulo. Esto la haría, es una mica a l'Orlán. ¿Sabes cuánto me ha costado esta mañana la ficha técnica de la moto? ¿Cuánto? Pasar la duplicada de la ITV, pasada ya, 33. Mira, te va a decir 45, 33 costó. El nombre, ¿qué número, eh? Lo que pasa es que son gastos que los paso. Vale, con auto. Bien, Fer. Mira, tengo una cosa. Porque estoy tan fuerte, ¿no? Y me sale. Muchas gracias. ¿Te pedí? Sí. ¿Me ha instalado ahora? Sí. ¿Te pedí? Sí. Bueno, gracias.
gracia, Sanz no tendrá tanta forma de gracia, pero es barri barri. Es un barri barri muy majo y es muy especial. Venga, sí. Sí, es más barri. O sea, ya me sienta el barri. También hay gente afuera, pero ya me sienta el barri. La gracia casi ya no queda el barri. El Ferran, per exemple, el que actua aquesta nit. Sí, el Ferran, que actua aquesta nit, és gracient. Es passa en mitja vida a Calella, quasi no viu mai a Gràcia. En el confinament es va quedar a Calella i la seva dona. Ell és... també treballa en un institut, en una escola, se crea un institut. I li va donar... Que bon. Va ser una mica així, una mica cadena. En què moment s'ha agafat? Aquesta setmana va ser molt gràcies. No cobrem més, no. Per això molta gent no col·labora. Cobrem igual. Però la... el prestigi que agafes... Però tu a la voz no has cobrat res. A la voz sí que cobres. Encara que no cobris, sí que cobres, no? Ahí empezó la casa de Guadalajara. Yo voy por eso. Hago de tenis pedir que la gente participa más, tenía que tener un sol. Como pasan los jocs, así y asamblearis. Y ahora me son mal. O sea, el César, la Poli, yo, el Àlex mateix. El Àlex es deixa la pell, Joan. Avui le dic crack. A veure si l'animo. I no marxa, saps? En Joan. Avui li he dit gràcies, crac. M'ha ajudat perquè has saltat l'alarma. Quan he entrat avui, has saltat l'alarma de la ràdio. Gràcies, crac, aquí. A l'Àlex. M'ha dit que ensenya desconnectar l'alarma, que jo no sabia. Demà vinc amb el Sergio superaviat. Un xicle. Tan bons, eh? S'agradeceria más tempura. Más tempura, ja, però bueno, és más tradicional. O sea, un calamar, en modo tempura. Sí, Joan, però això és un estil més modern. Yo no procuro en casa cuando... Tradicionalmente me escoge así y queda bien también. Yo de muy petita, de petitona, me preguntaban quién era mi plato favorito, era aquel. Habían hecho fotos, me habían hecho fotos menjar a mi hermana veía a dos carrillos. La sopa que m'encantava perquè ella com efecte sopa. La sopa que feia la meva mare eren molt bones totes. Hi havia una que deia jo, mama, veig que efecte sòptics. Sí, la feia com... Bueno, jo no deia efecte sòptics, que era molt petita. Hi havia algo semblant. Veig que coses així. De petenia? Sí. Mira, quan ese poco, de niña, devies ver... Gravava... posava gravacions de casset de l'ambient per si sentien els extraterrestres. Sempre pilles coses. T'has fixat, no? Poses a silenci, poses un casset a la ciutat, pilles sempre interferències. I jo deia que no extraterrestres. 5 anys o 6 anys. También me gustaba mucho de niño. Y entrevista a la gente.
sempre això del micro, però quan teníem la ràdio aquella, sembla que vull llançar, aquella ràdio. La, per això la tinc allà que no l'ha llançada, no la vull llançar, l'arreglaré. El micro, anàvem al micro i anàvem a entrevistar a tothom. Ja et m'agradava, ja la mare, deia, aquesta nena serà periodista, mira. La meva mare va dir, aquesta nena serà profe periodista. Les mares saben. No seràs tu que has fet el que n'hi ha. No, perquè a mi ja em preguntaven de molt petita, deia modista, imagina't modista, jo soc dolentíssima cosina, però com m'agradava molt la moda, profe, periodista. Aquesta va partint, vinga. És un mos, eh? Jo devoro a aquestes hores, no? Després de 4 hores de ràdio. Ja fruita deshidratada, que fruita. Però no gaire, perquè tenia la panxa una mica així i una mica poqueta. El César és actor, Joan. Va estudiar a l'Eòlia. Perdó? El César, té aquesta veu, perquè és profe d'oratòria, és actor. Va estudiar a l'Eòlia i és profe d'oratòria. I va fent paperets o...? No, va treballar amb el Pau. S'han recordat en... Sí, que guai. Amb el Pau Roca, és molt amic del Pau Roca, va fer alguna cosa, va estar en una pel·li amb el Pau Roca. El Pau Roca, jo lo descobri en el Vendel Clar. El Pau Roca és un amor, entrevistant-lo és, mira. Les vegades que l'entrevisto, et fa un recorregut ell, o sigui, gairebé no tens que preguntar-hi res, ell t'ho explica per aquí, per allà. És molt agraït que la gent pugui entendre, perquè tenim ganes d'expressar-nos. Si tens un interlocutor que sap treure el que tens ganes d'explicar. I aquests actors tan bons, com també per exemple... Jo tinc una pregunta, compromesa. Em sembla que no, però t'has trobat algun d'aquests que pensi... Va passar amb una actriu a la Roser Batalla, al començament. Va arribar ja tard perquè tenia un problema amb la moto i va fer com el projecció. I després se li va passar. Ens va passar tan bé a l'entrevista. Però què va arribar en plan? Una mica, on es pot, on es pot les escaleres, allò de no hi ha ascensor, no sé què. I se li va passar, va venir acompanyada amb el Xavi, amb el director, que en Xavi és un amor. Xavi Quero, que és el dramaturg i director i és un amor. Quan fa això? 2 anys o així. A mi no sona de més temps la batalla, no? L'entrevista a la batalla, 2 anys i mig. No l'entrevista. Ella és una gran actriu, clar. Però ara, en canvi, té una relació maquíssima. Va estar molt bé, anem a anar amb una entrevista, va estar molt a gust. I ens vam anar a fer després una xocolata, perquè un dia feia molt fred, Joan. Feia molt fred. Tu facilites, no? Sí. Bueno, mira lo que dijo el... Jo l'admiro molt. Mira lo que va dir l'altre dia el cabalista. Sí. Ah, home, l'Albert Tolà, un amic. Sí. És un amic. El tenim pendent d'anar a dinar junts. Ens portem superbé. Però és que cada cop hi ha més gent que entrevisto o que tenen ganes de quedar un dia a sopar. La Clàudia Cabero és una noia que ha vingut a actuar diverses vegades a la ràdio. És com una Sílvia Pérez Cruz. Sí, que estan tan agraïts de les teves entrevistes que volen anar. Se senten a gust. La Clàudia sempre s'ha sentit com a casa. Va ser de les primeres que la va entrevistar a la ràdio, perquè va començar i va fer així. Té una veu, és un do de Déu.
una passada, és arquitecta. I la tia va començar a treballar com a cantautora. És un dona de Déu, la teva veu també és un dona de Déu. Sí, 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 no, no, però jo ho refereixo quan canten també. Bueno, la qüestió és que s'ha mort el seu pare i no s'ha mort gaire gran, que diguem, perquè la noia és jove. El seu pare s'ha mort jove, vale? Llavors, jo t'ho vaig dir, Clàudia, quan vulguis, et vens a la ràdio, cantes, toques, i fem un cafè, berenem, o que sigui. Li va fer una il·lusió, bàrbara. Sí, em va dir, Laura, que bé, gràcies. Perquè cantar és el millor que puc fer, i a més així, que allà sota com a casa, em va dir, ja està. Que sent com a casa, a l'estudi. I a més, doncs, mira, és que és el millor que ha de fer ella, surt que treure, perquè diu que port, clar, que és difícil, però jo tot aquí dintre encara. Clar, és que si no mor de càncer, o sigui, pot. Amb, no que sé, 50... hi ha alguna cosa. 60, com a no? Sí, mira esta mesita, si quieres. Sí, sí, és conegut aquí, eh? Jo vindré demà passat, vinc a esmorzar, tu, abans de venir, que... Però avui has dormit o què? Sí. Sí, m'he despertat en algun moment, m'he despertat, perquè ara m'estic adaptant a matinar. I adaptació a matinar sempre... Jo avui com... M'he despertat per una volta que se me mezclava de angoixa i els llibres de casa. De angoixa i mis llibres. Que bueno. Com se iban colocando, com se iban... Què tenia? No parava de una volta. Què tenia el Lewandowski? Poder mental? Què estava endreçada? Lewandowski, claro, me explica mucho com a complejo. Què tenia? Poder mental i endreçava els llibres o així? No sé. Y luego entre varios, antes fue esta noche, creo que tuve una actividad. También salía la cabeza. Per això que vas dir. Per això que vaig dir. I també, saps per què? Perquè un dels llibres que se m'ha mullat més és aquell de color rosa que va escriure amb la meva amiga, la Luana. Saps? El que escriuen les tres? Sí. Se m'ha mullat un montón. ¿Tú lo tenías este o te lo dejé yo? No, me lo regaló la Luana. I se m'ha mullat molt. A mi me lo regaló la gallita. No, a mi me lo regaló Luana i va venir a la ràdio. Pues por eso nos encontramos con ella, porque teníamos este vínculo. O el cinema. ¿Pica? ¿Pica? No. No m'anà molt bé, allò. Ah, sí? Va, a veure. Qui em va comer ara, el seu que farà? Ja... Si no, partim una, no? Partim de l'hora també, perquè si no... Clar. Sí, aquí s'ha mirat amb la meva. Jo ja li dic, ara et trucaran de la ràdio i et explicaran. I de moment estàvem xerrant nosaltres. Però clar, com que tinc aquesta gràcia, perquè jo soc molt bon, molt bon preguntador. Clar. Te'n recordes aquell dia amb el Pep Montner? Sí. Estava contant la sumida. I sempre que estic amb algú a la sauna, se m'acudeixen bones preguntes. Mira, t'inspira. Per què? Perquè és el que dèiem abans, un bon periodista és el que va treure el millor de l'altre. Exacte. No el millor,
las ganas de acabar el tema. Una mica de... Sebas. Sí. Totalment. Sí, però a mi m'entrevistes que li van colar. Com? Colar, jo agraeixo quan em fas preguntes més. Com l'altre dia... Què va ser? L'altre dia em vas fer una pregunta que em va agradar perquè la feu. ¿Qué vas a preguntar? Pues el César, la seva companya, canta i la entrevisto dimecres. ¿Y algo? Leer conjuntamente o... ¿Cómo lo haces? Aguántame el móvil que guardaré el bolso. El inconsciente... Mira qué pasa, la he cambiado el protector. Aguanta un moment que la guardo al mòbil, al bolso. Algú diu que l'aguanta. Però guarda. Un moment. Però si em deixo aquí sobre jo, me'n despisto. Jo mismo m'hi despisto. Com ho peguem, això? Això, en principi... El vulgui. Porto el suelto, però el suelto el guardo per demà. O no. A veure. Què m'has estat dient que pagui jo? No. Aquesta és veia de l'Inco, eh? Sí. És un carrer que sempre m'ha agradat a la sala. Sí, és molt maco. Estamos? Pues ahora paguemos, ¿no? Ha hecho un segon al lavabo. ¿Qué paguemos? Sí. ¿Qué la cosa? ¿Es eso aquí, vale? Es el lavabo. Ahora no me pagas todo el tema. Bueno, perquè no tenim ni joc, que t'he pagat, t'he pagat bastant. M'ho han pagat quasi tot. Ah, veritat? Sí. A més, va fer il·lusió, no? Quan m'ha guanyat el premi, que si ja t'ho vaig... Però... Aquest matí va fent la gestió aquesta... Sí. Pagant, ja mirant el tema de la llei... Sí. No, hi ha nens i nenes que quan van a comprar, els nens i les nenes quan van a comprar, que porten els diners justos, fan això. Ara m'he recordat quan m'enviaven a comprar el pa. Clar, m'enviaven sempre a comprar el pa. Al carrer... És un carrer que ja no existeix perquè ara era la Rambla o la Rambla. I què era? Com es deia abans? Sembla que era Sant Oleguer. Però Sant Oleguer ara està... És Sant Oleguer perquè Sant Oleguer és el carrer de Can Ricard. O sigui, la Rambla en Raval. Més a baix, anant cap a Drassanes, aquell tros és Sant Oleguer, que és on està el Can Ricard, el centre esportiu. On van els nens i les nenes a la piscina? Vale, doncs abans, clar, no estava el Can Ricard. Si era el primer carrer, després el Diana. Diana, em sona del Fumet, que m'havia explicat del Diana, i també em surt un llibre. On està el Can Ricard? La sala de festes. Ah, i ja ve. No era la sala de festes, també? Diana? Ah, no. La sala de festes, el Fumet, que m'ho havia explicat. Abans del Diana, hi havia los jardines Cóndor. Ah, sí, que era molt maco. En verano eren uns jardines que entraven a l'interior, que la nostra finestra, la darrera de la casa,
donava els jardins. Donava els jardins. Ah, que va ser espectacular. I a l'estiu, dos cultivats, y al lado de la entrada de los jardines Córdoba, o no, en la misma entrada, había un kiosco de teleros. Uh-huh. Que iba yo ahí. Vale. Y al lado había una cochadera que ya se entraba. Wow. Y al lado un bar de pillas. Ya, claro. El dorado. Y al lado la puerta de casa. Al lado del dorado. Imagina la geografía que tengo yo en la infancia. Llavors, el Diana, que és molt maco perquè quan va arribar la concessió es va convertir en un clip de creatiu de Mario Garàs, estava... Se veia els cortos que feia el Modóvar, era un nucli molt acratat de creació. I és el meu cine d'infància. El dia de la gran nevada de Barcelona, una foto que jo tengo gravada en el disco és salir del Diana i ver en la calle de San Pablo llena de nieve. El Diana feien programes de tres temps. Aquella època feien això, no? Y entre medio sorteaban no sé qué. Ah, qué guapo. Hostia, me encanta recordar estas cosas. Claro, estoy con la periodista. Entonces, después del Diana, yo juraría que el primer carrer, a la cantonada, había un lloc que allá está Salas, de los primeros que salieron, y ahí ya estaba San Olaguer, que estaba el forn, y me enviaron a mí. Es como el que ha ganado la medalla, ¿no? Si yo empecé a correr porque había un perro que no quería que me lo llevaba, me había llevado a casa que no había. Mira ahora, juntando ropa. Le he dado ahí una mica al gos, ¿ya? Pero es que me han pasado igual ahora. Jo una vegada corrents davant d'un gos em va aranyar amb la sang aquí a la pantorrilla. Allà, al Pagar. Sant Pau, tot això és Sant Pau. Clar, jo anava a comprar el, anava a comprar el pa Laura, al poble. Pau, al poble. Sant Pau ja era barrachino. Però és clar, els niños de mi edad no podien ser amigos. Y si te veía un poquito bien arreglado, oh, este, vamos a darle. Sí, me daban. En cambio, o placé, era ya territorio. Y te donaban cada dos partes, ¿no? No, cada dos partes. No es mal. Pero me acuerdo una vagada, me han agafado dos, y me dijeron, ven, ven, ven aquí con nosotros. Y me llevaron a la casa del Tegotas. Luego, otro día se me ocurrió ir a jugar al descampado que había al lado de San Pablo, y las tapias. Me puse a jugar a tiempo de nombre, me puse a vino un gran día, me hizo así la cara. Sí, yo tengo una colección infantil de traumas. Al poble actual que van a fer bèstia. Lo situas, sí. Años 60, calle las tapias, pues sí. Sí, aquest és el paisatge de la meva infància. Hasta los 14. Jo, clar, jo de petita, a Sant Martí, no sortia. I després la vida com una portada. El que va ser. Perquè... A trobar aquí a l'estat. Thank you.
Passa la paura. Tu pots agafar aquí, jo tinc sempre, si pagues la meitat del que sigui, estan aquí les monedes. Quan deu ser? Ah, no sé. Si volen monedes? No, home, no. Què és aquesta? La meitat del que sigui. Esto es para que yo, es para los gastos aquí de la radio, que si agua, que si no sé qué, que si un día la gente falla. Ah, mueve el agua, me la duro cap aquí, a la radio. Posa una mica tu y ya está. No van a quedar con tu cara de pero, vas a lavar, yo quería que voy a lavar. A lo mejor vas algún día. Eso,
Coldplay. La gira més substantiva, pero tengo el abuelo 90. El abuelo da mucha suerte, el 90. ¿El 90? Se llama el 90 y luego de la casa el 87. ¿Tú eres de Granada? ¿Eres de Granada? No, soy de Barcelona. Ah. Pero tenemos mucha fe en aquel señor que está allí, el Leopoldo. Tiene una tumba en Granada y él nos manda la lotería por aquí. Cuando quiera, aquí los, ahí están colgados. Mi hija y mi mujer en la cocina. Gracias. Porque les daba mal fario. Me daba un fario buenísimo. Pero tú crees que apodan. Si de igual una cosa de venta que la apodan. Bueno, aparte, la ventana está de su misma ahí. Hay que decir más buena, pero es una vista. Y hay una vista que acaba bajando. Que tiene que ir más tantas calles para una vista. Una vista, parece que es una. Pues pregúntamela a mí, si es virgen. Thank you.
Que estigui bé i el que no, mira, puc anar amb un altre.
A veure, hem quedat que no es posava res de noms a la taula. Bé, pues se controla, però no se pone nada. Ale, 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 ale. Perquè no s'escalfi, traiem un acabament amb això. Preguntant si eren de l'altre. Podem seure... Mira, vaig a passar amb aquesta de la ràdio, vale? Sí. A veure, estem... Tu tens la sessió, mare? No, tinc a la taula de l'altre costat. Quants eren? Oye, no tenia com una altra. Thank you.
Vale, sí. Això és el que sí. Escolta, us fa falta més gent aquí per servir? No? Sí, sí, sí. Falta un... Ah, ja està. Tu! Sí, sí. No! No! Sisplau, quan vulgueu, podeu anar amb el platet, no, amb el tíquet, a buscar la botifarra de Montella i a l'Ioli, el pati o allà, ara sí, no sé tot. El pati aquí. Ei, ara ja podeu anar, eh? I cada dia tira allò sobre el carrer? Molts dies. A Finlàndia fan anys humans. Thank you.
Aquí quan heu fet això tan graciós, parlar, el carrer queda molt maco, de tant tota la gent. A veure, segur? Gracias.
esto qué? Gracias.
podem calcular. Thank you.
Thank you.
Les normes d'educació estan per això, perquè ningú se senti